Celebrar el 10è aniversari del Centre Cívic Llevant ens permet posar en valor la doble dimensió que té aquest equipament. D'una banda, com tots els centres cívics de la xarxa de centres cívics de la ciutat, és un espai al servei de la comunitat, de la ciutadania, en el qual cada dia passen centenars de persones per fer les seves activitats, per participar en les activitats que organitza l'Ajuntament, per utilitzar els serveis municipals que estan aquí també allotjats. I per l'altra banda és un espai amb un valor patrimonial molt gran, va ser una oportunitat en el seu moment de poder conservar un dels molts masos que hi havia a l'entorn de la ciutat i que amb molt bon criteri i amb molta estimació es va reconvertir, reutilitzar, readaptar per donar-li aquesta nova vida que està al servei, com deien, del barri dels Miró, tot el seu districte on està allotjat i també en general de la ciutat. Aquest mas és un mas ja del segle XVIII que consta en plànols molt antics. Nosaltres volíem conservar com sigui el mas com a una imatge dintre del barri. Conservar, valorar, posar al centre del barri un lloc que estava molt malmès, inclús va haver-hi moments, tentacions propiciades per l'entorn d'enderrocar-ho i fer-lo nou. Llavors van lluitar moltíssim per mantenir aquesta idea de l'imatge, però aquesta idea també de la identitat del lloc a través de conservar l'edifici. Però estar també conscients de que conservar no volia dir refer exactament com era i encabir els usos dins de l'edifici antic, sinó fer-lo completament nou. Vam buidar tot el mas per dins perquè les petites crugies que hi havia no donaven per fer les dependències que un programa d'un centre cívic demana i vam fer unes construccions noves al seu voltant. L'antiga bassa vam transformar en uns jardins i aleshores amb una ala vam col·locar les entitats que ens havien demanat de fer uns despatxos independents amb sala de reunions, vam col·locar el gimnàs, amb una altra ala tota la zona d'administració i a la planta de dalt vam fer que el mas tingués tot el seu perímetre destinat a la sala d'actes amb gran capacitat per el que és un centre cívic i després vam disposar en una altra de les ales les diferents aules docents, plàstica, idiomes, una aula de cuina que té molt d'èxit, la sala d'informàtica, una sala per ordenadors. A més, la sala d'actes, que ocupa el centre del mas i ocupa dues plantes del mas, ocupa el mas quasi per complet, no? Però la majoria d'altres espais són espais bastant petits i bastant reduïts. Vam refer completament l'interior i vam afegir peces noves, intentant mesurar, mantenir la forma que l'edifici tenia i sobretot fer-lo molt complementari a l'entorn. L'entorn va pel seu compte, la zona verda, els edificis existents que ja hi eren, la majoria estaven ja construïts, però al canvi es permet una relació molt intensa i molt directa entre el fora i el dins. Hi ha molta llum, moltes transparències, molta capacitat de mirar cap a tot arreu, però al canvi hi ha espais interiors, la pròpia bassa, la sala d'actes, que tenen autonomia pròpia. Passa com que estan encadenats i tots tenen molta llum i tots tenen molta relació amb l'espai central, sembla que sigui un espai molt diàfan, però al fons i gros, però no ho és. Són espais relativament molt ajustats a la mesura perquè no tenien més metres i volien fer moltes coses amb un espai molt reduït. Es va inaugurar ara fa 10 anys i amb uns 15 mesos de durada